un any marcat per la cancel·lació del Fren Institucional a Lluís Companys, Esquerra Republicana ha estat l'únic partit que ha fet un acte públic en commemoració del 80 aniversari del seu afusellament. L'ha fet davant de l'Ajuntament, guardant totes les mesures de seguretat. Molt bon vespre a tothom. Gràcies per ser aquí, per acompanyar-nos en aquesta petita concentració, acte d'homenatge al president Companys. Des d'Esquerra Republicana a Mataró creiem imprescindible avui que, malgrat la Covid, no hi hagués res que pogués impedir celebrar aquest acte de commemoració del 80è aniversari de l'assassinat del nostre president Companys. Això sí, és un acte en condicions sanitàries, per tant, demanaria que tothom estigui o intenti situar-se a 1,5 metres de distància de la gent del seu voltant, perquè aquestes són les restriccions que ens han manat per poder fer aquesta concentració aquí al davant de l'Ajuntament. Després d'aquest passi fotogràfic amb música de Cesc Freixes, donem pas ara a un vídeo del president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, que l'any 2009 ens feia aquestes paraules de Lluís Companys. Oriol Junqueras, recordem que en breu farà 3 anys que està injustament empresonat i que ahir feia un any que va ser injustament sentenciat. Una altra història, un altre moment de la nostra història. M'heu d'acompanyar en aquest viatge. Imagineu que estem a l'alba del 15 d'octubre de 1940. Imagineu que esteu tancats en un calabós, al castell de Montjuïc. Acabeu de signar el vostre testament personal i polític. L'heu acabat amb una frase preciosa: per Catalunya i per tot allò que representa de pau, justícia i amor. L'ha escrit a un home al qual l'afusellaran d'aquí pocs minuts. De fet, pel passadís, se senten unes passes que s'acosten. S'aturen. Ara són els forrellats els que trenquen el silenci de la nit. S'obre la porta del calabós. Us venen a buscar. D'aquí uns minuts us afusellaran. Sou el president Lluís Companys. Aquell dia, aquella matinada, del 15 d'octubre de 1940, mentre el president caminava pel camí de ronda del castell de Montjuïc i veia a la seva dreta la capital del seu país, ocupat per un exèrcit que a tot arreu de l'estat espanyol s'autoanomenava Ejército Nacional, a tot arreu, a les Canàries, a Euskadi, a Melilla, a Galícia, a Madrid, a tot arreu, excepte quan havia trepitjat el territori de Catalunya, en què havia passat a autoanomenar-se ell mateix Ejército de Ocupación de Catalunya, perquè ells sí que ho tenen clar. Doncs, aquella matinada, quan el president veia la capital del seu país ocupat per un exèrcit enemic, on era l'esperança? On era l'esperança de la llibertat? On era l'esperança per a Catalunya i per a Europa, ocupada pràcticament íntegrament pels nazis i pels seus aliats, entre els quals en aquell moment hi havia el mateix Stalin? On era l'esperança? La resposta a aquesta pregunta és extremadament cruel. No n'hi havia d'esperança. I literalment desesperats, una generació de catalans i de catalanes, sobretot de catalanes, va viure per fer viure els seus fills i per fer viure'ns, per fer-nos viure a tots nosaltres. A continuació, en Josep Maria de Laoz i la Regina Rigau, en nom de la secció local d'Esquerra Republicana Mataró, ens llegiran el manifest que hem preparat pel dia d'avui en homenatge a aquest afusellament fa 80 anys del president Companys.
manifest d'Esquerra Republicana de Mataró pel 80è aniversari de l'afusellament del president Lluís Companys. Avui, fa 80 anys, va ser afusellat Lluís Companys i Jové, president de la Generalitat de Catalunya. Lluís Companys i Jové va néixer el 1882 al poble del Tarròs, a la comarca de l'Urgell. Va exercir d'advocat laboralista, donant cobertura als sindicats durant el primer terç del segle XX i també impulsant la Unió de Rabassaires, el gran sindicat agrari del poble. Des de la dècada dels 20 va ocupar responsabilitats polítiques al si del republicanisme, sent regidor a Barcelona o diputat a les Corts, pel districte de Sabadell, sempre actuant en defensa del catalanisme i l'obrerisme. Aquesta confluència el portarà a ser un gran amic de Francesc Layret i Salvador Seguí, el noi del sucre, amb dos assassinats a la dècada dels 20 a mans dels pistolers de la patronal. Això va marcar el caràcter i la ideologia de Companys, que el farà més tenaç, més d'esquerres i més catalanista. El 14 d'abril de 1931 va ser una peça clau en la jornada de la proclamació de la República, al costat del president Francesc Macià. Al morir, Francesc Macià ocuparà la presidència de la Generalitat en un context molt complicat, amb un govern de l'Estat ocupat per la CEDA. Malgrat això, impulsar una obra de govern transformadora on cal destacar la llei de contractes de conreu, que beneficiava els rabassaires, que l'Estat finalment prohibí. Aquest fet, entre d'altres, seran els precursors dels fets d'octubre, on el president Companys va proclamar l'Estat català i poc després va ser detingut amb el govern, empresonat i condemnat a 30 anys. La victòria de les esquerres a les eleccions de febrer de 1936 van propiciar l'amnistia de Lluís Companys i tornarà a la presidència de la Generalitat. Després del cop d'estat del general Franco, que no va tenir èxit a Catalunya, el president Companys estarà al capdavant de la lluita antifeixista a Catalunya, coordinant amb les milícies antifeixistes i l'exèrcit regular la defensa de Catalunya i la democràcia. La pèrdua de la guerra va comportar el seu exili, que es veurà truncat per la detenció que va patir l'agost del 1940 en mans de la Gestapo de Hitler, que el va entregar a Espanya de Franco. El final de la història ja la sabem. Va ser afusellat fa 80 anys i 11 hores al castell de Montjuïc. 80 anys després, l'Estat espanyol no ha demanat perdó, ni ha reparat, ni ha fet justícia amb l'assassinat del president Companys i tants d'altres. Mentre França i Alemanya han demanat perdó, Espanya segueix sense fer-ho. La trajectòria política i personal del president Companys ens interpel·la avui més que mai. Lluitar per la llibertat del nostre poble i per la millora de la vida dels qui menys tenen és una obligació per tots els republicans. Des d'Esquerra Republicana agraïm l'esforç titànic per tirar endavant els nostres ideals. Lluís Companys no només va ser president de Catalunya, va ser-ho també del Parlament i és un orgull per nosaltres president d'Esquerra Republicana de Catalunya. I com tants alcaldes, regidors i diputats d'aquella època, van ser afusellats per defensar les idees del nostre partit, que a dia d'avui també defensem. Llibertat, igualtat, fraternitat. Aquestes idees van ser les que van fer néixer, les que ens van fer néixer fa gairebé 90 anys Esquerra Republicana de Catalunya. Una eina de transformació social, per la qual el president Companys i tant d'altres s'hi van deixar la pell. President Companys, fa 80 anys et van assassinar, però amb aquest crim et van fer immortal. Compartim els teus ideals i lluitem per aconseguir els teus objectius, que també són els nostres. Visca la memòria antifeixista, visca Catalunya i visca el president Companys. Abans, però,
tant Esquerra com altres partits i també algunes entitats havien fet la seva ofrena floral al monument que Companys té a l'avinguda que porta el seu nom. Thank you.